Avui he quedat amb el que hauria de ser l'influencer de viatges de Catalunya. I dic hauria perquè, tot i que ha voltat pel mig món, no li agrada ni fer fotos ni vídeos. Això sí, ha publicat 3 llibres i ha fet una pel·lícula sobre les seves aventures. Molts el coneixereu per ser el noi de la cadira de rodes que porta el cabell blau. Ell és l'Albert Casals. Estava parlant que tu podries ser l'influencer de viatges de Catalunya. Uh-huh. Què et semblen a tu els influencers? Jo és que no coneixia aquesta paraula fins que me l'has dit. No sé què són. M'acabes d'explicar que és gent que com que sap molt d'un tema i que posteja sobre aquell tema i tal, però, bueno, clar, no, és que no tinc opinió perquè no he vist mai un influencer, no sé què postegen, no sé res. No t'interessa fer fotos quan vas de viatge, tu? Si estic gravant o fent fotos d'algo de lo que estic fent, tinc molta menys atenció per poder disfrutar jo, saps? O sigui, no estic pendent d'estar observant tot el que passa, sinó que tinc que estar pendent de mirar amb la càmera i no disfruto tant. Explica'ns una mica com va ser el teu primer viatge i quina va ser la reacció dels teus pares. Bueno, jo vaig començar a viatjar als 15 anys i els meus pares, bàsicament, ja sabien des de petit que jo anava a viatjar. Jo amb 5 anys ja els hi vaig dir que me'n volia anar de viatge i que algun dia me'n aniria. I amb 14 ja veien que m'anava a anar, em van dir que fes un viatge amb ells, primer com per aprendre lo bàsic, i als 15 vaig marxar tot sol. En total, en aquests anys, quants països has visitat i quins són els que t'han sorprès més? He viatjat per més de 90 països. Ara, de fet, aquest any últim vaig estar per Àfrica i crec que vaig fer més de 100 ja. Llavors, bueno, és això, jo sempre viatjo en autostop i completament sense diners. Per tant, en general, els països que més m'agraden o que més m'interessen són on puc veure altres cultures diferents, que s'allien més a l'occidental, que normalment és la que té més regles i que més requereix, pues, això, no?, diners i tal. Un cop arribes a una comunitat d'aquestes, com t'ho fas per integrar-te? Ara, què deu fer? 13 anys que viatjo, o 12. Acabes acostumant una mica com a entrar en un estat més d'observador d'entrada i de no tenir... Crec que el més important, la manera més gran de ficar la pota seria jutjar o tenir algun prejudici tu, saps? No tant ells. Vull dir, quan tu arribes a un lloc que ets de vivents de molt lluny, la gent ja sap que seràs estrany. Series tu, en tot cas, que si diguessis, ostres, per què feu això? O això no esteu fent bé, o ho podríeu fer millor. Llavors seria quan els molestaries. Però tu arribes allà i estàs per aprendre i per entendre, ells ja ho saben, saps que no saps el que fan o per què. Has tingut por algun cop? Quina ha sigut la situació així més xunga que has viscut? No sé, algunes vegades sí que quasi moro. Una vegada anant de Colòmbia a Panamà, que quasi em vaig ofegar perquè anava amb una llanxa i em vaig trobar amb una tempesta. O una vegada a Indonèsia, que em va picar un insecte i... verinós, i també... O, bueno, no sé, una vegada em vaig trobar amb un monzó a Tailàndia, a la platja, i se'm van portar la cadira volant, la motxilla... Sí que et passen coses així, no? Però generalment, no ho sé, al final el risc o no risc és tan difícil de preveure. No em preocupa gaire morir, vull dir... el que m'importa és viure una vida que m'agradi, viure intensament i viure feliç. Explica'ns una mica el teu kit bàsic de viatger. Pressupost, què hi portes a la maleta... El pressupost són 0 euros. Ara viatjo sempre sense diners. Crec que amb el temps el que he après és que cada cop necessito menys coses. És a dir, coses que al principi pensava, ostres, això sí que és important, això sí que ho necessito. Doncs amb els anys cada vegada penso, no, en veritat dona igual. Al principi mai m'hauria anat de viatge sense una tenda i un sac de dormir. Ara hi ha vegades que m'he anat de viatge i m'he deixat la motxilla. I de cop em dono compte, estic ja fent autostop, estic a França i dic, ostres, és que no tinc motxilla. Bueno, doncs és igual, ja aconseguiré una motxilla, o no importa. Tu viatges sense diners i fas una vida sense diners, però tots aquests llibres que has fet, què en fas de tota aquesta pasta? Quan em van dir que em volien pagar per llibres i tal, no tenia gaire utilitat per aquests diners. I després de pensar-ho, el que vaig fer amb el primer llibre ja va ser donar tots els diners a diverses ONGs que fan coses que pensi que són bones pel món o per gent que li pugui fer més falta, no? Creus que algun dia necessitaràs diners? Depèn molt de com tu vius. És molt fàcil que necessitis diners si estàs més dins de la societat, perquè està dissenyada per això, però en el meu cas sento que tot el que vulgui aconseguir ho puc aconseguir sense diners.